Són imatges de l'esclafit que es va viure a Valls l'any 2017. El fenomen que va fer tremolar la ciutat va afectar greument el número 15 del carrer Vapor de Maó. El veïnat d'aquest bloc es va unir contra aquesta adversitat i des d'aleshores, cada 22 de desembre juguen tots a un mateix número de la loteria de Nadal. Sempre amb alguna referència a aquella data del 2017. Enguany, el número escollit ha estat el 31.617 i aquesta vegada la sort els ha acompanyat amb un cinquè premi i 6.000 euros per dècim. Si no pot ser que sigui la mateixa data, fem les nostres combinacions, perquè al final, a la llarga, el leitmotiv és la data aquesta, no? I aquest any igual, doncs, des de l'esclafit cap aquí, que hem anat jugant sempre. Aquest número barrejat d'una manera o altra. Les cicatrius físiques o materials estan saldades, però la psicològica quedarà per sempre, perquè va ser molt dur. Aquest matí a Aluminis Cobalt hi havia poca activitat. La imatge era ben diferent de la que es va veure ahir a primera hora de la tarda. Treballadors i familiars d'aquests tenien una quarantena de dècims amb el número afortunat. Estaven treballant i van aturar la producció quan van conèixer que la fortuna els havia visitat. Avui tots ells, alguns en situació d'ERTO, començaven les vacances de Nadal amb la butxaca una mica més plena. A veure, ser un cinquè premi, doncs, es continua treballant, però sempre és un coixí que queda o tapar una mica doncs, la situació que hi ha del Covid. Hi ha molts casos particulars, no? Entre gent que ha estat en ERTE o familiars o ajuda a fills. Ja et dic, com ha estat un premi que hem repartit entre treballadors i familiars dels treballadors, i ha quedat tot per aquí, per la zona. Tots els dècims premiats es van vendre en aquesta administració de la plaça del Pati de la capital de l'Alt Camp. Les seves titulars són dues germanes, una de les quals és també veïna del número 15 del Vapor de Maó. Enguany ha repartit sort, però se n'ha pogut quedar una mica per a la seva família.